La banda dels Mitjos Lladres és la història d'una amistat i d'un triangle amorós. Recorda que quan l'escrivia tenia al cap una pel·lícula, Rufufú, on una colla de personatges esborratxats, esbotxarrats, tracten de fer un colp, el colp del segle, i acaben robant una olla de potatge. L'argument de la banda dels Mitjos Lladres és molt senzill. Pere i Miquel són dos adolescents molt diferents. Un és molt entremaliat, un aventurer, i l'altre és molt més apegat a la vida, és més tranquil. Però els dos són una parella d'amics i tenen una amistat de tota la vida, indestructible. Els dos també són una parella, el que seria la parella típica de l'humor, que a pesar seu els passen coses molt divertides. Un dia apareix Pamela Doherty en la seva vida i els ho trastoca tot. Pamela Doherty és una xicota sensacional, una adolescent que no hauria posat els seus ulls blaus en aquesta parella si no fos per una circumstància fortuïta. I és que els tres són víctimes d'Escobar, un malànima, que els ha robat una cosa molt important. Llavors, els tres personatges componen una banda que, a la manera de Robin Hood, intenten acabar amb el regne del terror d'Escobar. Mentre resolen els seus problemes, els tres viuen situacions molt divertides i aprenen coses sobre l'amistat, sobre l'honor, senten les emocions de l'amor i, en definitiva, aprenen coses sobre la moral.